Gandía celebra la 14ª Feria del Estudiante, entidades juveniles y jóvenes emprendedores, del 7 al 10 de abril con una nueva ubicación, la calle Tosal, un espacio totalmente peatonal en el que se habilitará una macrocarpa acondicionada especialmente para el evento. La Feria del Estudiante se inaugurará con la asistencia del director general de Juventud y del IBAG, Marcos Sánchez. Una nova edició de la Fira de l'Estudiant, però que no és una nova edició, és la millor Fira de l'Estudiant que ha tingut Gandia en la seva història. Amb aquestes són 14 les edicions que han tingut lloc a la nostra ciutat i enguany podem dir que hem assolit tots els rècords i hem configurat una agenda d'activitats, jo crec, impressionant per a una fira que va començar sent local i que a dia d'avui, en la fira que avui presentem, la Fira de l'Estudiant del 2014, hem superat la barrera inclús de la comunitat autònoma perquè tenim centres educatius d'altres parts d'Espanya. Jo crec que és un èxit que cal celebrar i que és fruit del treball connectat entre l'Ajuntament de Gandia i els seus departaments implicats i amb altres institucions. En aquest sentit, jo volia donar les gràcies a tota la gent de l'Ajuntament de Gandia que ho ha fet possible i molt especialment, per suposat, a l'Oficina Jove, però molt especialment al Departament d'Educació, amb la seva regidora al capdavant, que ha situat la Fira de l'Estudiant com una de les seues prioritats, i també amb Luisa Laporta com a responsable del barri de Corea, perquè una de les novetats és precisament la nova ubicació de la Fira de l'Estudiant. Gandia es prepara per a rebre la millor Fira de l'Estudiant dels últims anys a la ciutat de Gandia. Enguany han batit el rècord d'estants, són en concret 43 estants, i què es té que ofertar allí? Des del Departament d'Educació hem enviat tota la informació a tots els centres de la comunitat valenciana, a tots els centres de la ciutat de Gandia, i estaran presents totes les universitats, n'hi ha entitats públiques, estan els instituts de la ciutat de Gandia, n'hi ha centres també d'infantil i primària que volen estar presents per a mostrar a tots els ciutadans que passen per allí la seva oferta educativa. N'hi ha entitats privades com l'Acadèmia Loles Brito, estarà també la Creu Roja, estarà Amparo Soler. Amb tot això, què és el que pretenem? El que volem és que tots els estudiants de la ciutat de Gandia tinguin tota la informació en la seva mà per a que puguen elegir el seu futur, per a que puguen elegir què és el que volen estudiar per a complementar i per a acabar la seva formació acadèmica, per a que els estudiants de Gandia siguin els millors preparats, si pot ser de tota la comunitat valenciana o de tota Espanya, millor.